Variada, o sigui que la novetat és la varietat. Variada. Tu disfrutis. Ja de tot. Ja de tot. Per tots els gustos. I si voleu una cosa, també la pintem, O sigui... Demaneu. Molt bé. Tenim escultura, més d'escultura aquest any? Una només, aquest any la galeria ha quedat molt més despegada i llavors ens posar escultures pel mig pensant, no cal, que se vegi així inaugurada blanca, maca i fos espai. Molt bé. Ens has pintat un quadre molt gran, tenim una peça de 2,70 metres, a l'altre costat un carrer que és enorme, que ha de portar moltes hores de feina, una peça panoràmica espectacular, amb un format molt espectacular, estat i llarg, una peça molt de tarda, més que un sol rogent, que li dona calidesa a la peça, una peça grossa, que està molt bé, crec que és una peça original. Sí, molt bé. Com a explicació, els pintors pintem en petit perquè pensem que poder ser més fàcil de vendre, però el que ens agrada és pintar en gran. És molt més fàcil pintar en gran, perquè ja no tens el detall de fer el pinzell, agafar el pinzell i la distància de pintar és amb el braç, arribes, ja no t'hi has de costar mirar com es fa, no? I pintar en gran ens costa menys, el que passa que si pintes en gran, rompes el taller de quadros i al final no hi caps, és un problema d'espai. Però si voleu un quadre gran també el farem. De fet, vinc a dir que els que no ho coneixeu, hi ha una foto, l'estudi del Josep és un estudi fantàstic, és molt de pintor, quadros, pots, papers, pinzells, un piano, hi ha un piano, hi ha revistes, hi ha teles, hi ha de tot. És un estudi realment molt artístic i molt divertit d'anar, amb unes escales que baixen un sòtano, entre cometes, que té un jardí darrere, que està molt bé i de fet aquells estudis són com molt autèntics. En general, els pintors tenen estudis que per la decoració de l'estudi és que ja són bastant distrets d'entrar a l'estudi d'un pintor. Sempre és novetat, tots són diferents i intentem buscar un espai maco perquè hi passes moltes hores. Encara que molts pintors pinten al natural, però cada vegada menys, però la majoria d'hores te les passes a l'estudi ja pintant, llavors te'l fas al teu gust. Llavors tens el piano, que no sé tocar, però tinc una guitarra que tampoc toco, però tinc un banjo que tampoc toco, i tinc una guitarra elèctrica que tampoc toco, però per si ve algú que vol tocar, sí, almenys omples l'estudi de coses que sé més quadres. I parlo per mi i pel meu germà, que està pobret a Tailàndia, allà patint molt, allà mosquits, però que allà està allà i ja té una carpeta amb 60 dibuixos que després quan arriba a Barcelona o Cadaqués es posa a pintar, carrega les piles com els cotxes elèctrics, saps? Carrega allà i, bueno, això li va bé. Els notes dels apunts? Els apunts, allà, clar, té hores per pensar, moltes, que això és una cosa que nosaltres ja no tenim perquè tenim massa temps per fer coses i no tenim temps per pensar, ell allà pensa. I medita. Medita i fa la siesta i tot el que faig falta. A Tailàndia, a part del paisatge i els tailandesos, hi ha una colònia d'europeus ganduls que van allà a prendre el sol i passar-s'ho bé, que està perfecte, però clar, sí, medites. Una manera s'ha de dir. Una manera s'ha de dir. I ja està. Bueno, jo també, ell ja ho ha dit, jo agraeixo la visita de tots, perquè em fa il·lusió, perquè l'exposició és maca, perquè espero que no hi hagi cap reclamació, però que també hi hagi públic és una cosa que interessa, perquè avui en dia hi ha una falta d'interès que ens fa mal a tots. La gent s'ha d'interessar una miqueta. Al centre d'Europa la gent entres a les cases i tenen pintura, una escultura, un gravat, algun detall. A Holanda cada casa té una peça bona, una taula de fusta bona, una escultura bona, una peça... I aquí? No vull quedar malament. Però a vegades se'n van a Ikea i es casquen un quadre de New York i això fa mal. Llavors hem de procurar primer salvar-me la vida a mi, gràcies, i segona que després que tinguis alguna que valgui la pena. I amb l'escardó, sí. Amb l'escardó sempre. Però els alemanys diuen que si ben no els entra un quadre que si no val menys de 1.000 euros ja no el compren. Perquè ells per un quadre d'Ikea ni posaran una decoració. Busquen una peça que n'estiguin contents, que la tinguin a casa, que
serà l'herència dels seus fills o serà algo que un dia anirà, no sé, no t'aposto, però que no n'hi ha a les escombraries, algo que tingui un valor. I aquí encara estan pensant si el sofà serà d'un color o d'un altre, però la peça d'art és l'últim. Llavors a vegades penses, no perquè l'art, en el fons, és un negoci, gràcies, però l'art és una inversió, és una cosa personal, una cosa que t'enriqueix, no sé, ets tu. Tu la trobes, tu la poses, tu la col·loques, tu la vius. Jo quan la faig, sóc jo. Quan me la venc ja és teva, ja no és meva. Ja està, llavors, no sé, ja penso així. Bé, també bona tarda a tothom, gràcies de ser-hi, un cop més. Parlaven dels estudis, com sabeu, són dos germans bessons. Un dels dos té el taller a Barcelona, al Punxet. Sí, bueno, el barri de penitents, però el barri de penitents. El barri de penitents del Punxet. I l'altre té el taller a Cadaqués, amb una nau industrial, que també no sé quants metres fa, i per anar de punta a punta tenen una bicicleta d'aquestes d'una sola roda. Aquestes bicicletes que veiem al circ, que normalment... Abans era una novetat, ara tothom va amb una sola roda. Doncs per anar saltant els 1000 obstacles que hi ha de punta a punta, però amb aquella bicicleta van per allà dintre. És un festival entrant al taller dels artistes, perquè en realitat allò és un món màgic, apassionant, divertidíssim, i és on realment descobreixes el perquè de la seva obra, en gran part. Bé, parlant una mica de l'obra, ells han vingut moltes vegades, coneixeu la seva obra, té curiositats, coses que podríem anar fent, anècdotes, repassar una mica el que és. En teníem ganes, és a dir, de veure aquesta obra així, et convida, t'avança el temps, et posa més, et porta cap al sol, cap al dia llarg, cap a aquests moments que ja tenim ganes que arribi, ja tenim ganes de deixar l'hivern, de deixar el dia curt, de deixar la foscor, i tenim ganes de descobrir tot això. I ells ens ho posen molt fàcil. De fet, l'obra dels dos germans, si poguéssim sentar-nos i anar-la mirant, ens atreviríem a fer una petita història de cada quadre. És facilíssim entrar dintre d'un quadre i descobrir les complicitats dels personatges, el moment, el lloc, la història d'un quadre. Per tant, són relats breus, en definitiva, personatges i històries breus que es van produint a dintre de cada lloc i que tu te les fas teves amb molta facilitat. És una obra que no t'implica cap esforç intel·lectual, cap interacció que et provoqui anar més enllà de... No, és una obra oberta, plana, neta, simple, senzilla, comunicadora, llisa, mediterrània, fresca. Jo que sé, estaria mitja hora fent aquesta llista d'adjectius que tots els entendríem i sabríem que és així. Tenen... Parlo en general perquè abans podies dir l'obra del Josep, que és ell, té unes particularitats que les té, però bueno, l'obra del Ramon, que és el tailandès, que està a Tailàndia ara, doncs té unes altres particularitats, però el fet d'ells ser bessons i barrejar-se en els tallers, hi ha un moment que l'obra també es barreja des del punt de vista tècnic i des del punt de vista dels propis temes, van solapant-se. Per tant, alhora pots parlar una mica del tipus d'obra d'ells dos, perquè dominen molt bé la gamma cromàtica de colors. Utilitzen els colors per captivar la llum, com fan els artistes, però la saben plasmar molt neta, molt clara, molt senzilla, tant si és un tema de dia com si és un nocturn. Si descobriu els nocturns, també hi ha algun tema a Barcelona, hi ha algun tema normal, Cadaqués, tot això, veureu, i algun tema de cafès també que són molt macos, veureu com treballen amb els colors fluorescents. Treballen amb colors, que això potser ens ho explicaries millor tu. No són colors fluorescents, però els fem que el contrast faci que sigui com la llum que vingui de dintre. Tot i que amb colors fluorescents, però a vegades els colors fluorescents no poden fer mal als ulls, però que la llum vingui de dintre. Llavors, clar, un quadre el comences en un moment, amb un pinzell gros comences un quadre ràpid, llavors el vas acabar mica en mica, vas clavant amb la llum fins que aconsegueixes que aquella llum, et sembli veritat. O sigui, la pintura, per entendre un quadre, no m'allargaré massa, ho explico ràpid. T'hi has de ficar dintre, o sigui, tu aquest quadre, o aquest, quan t'hi fiques dintre llavors comences a entendre. Estèticament
fa una funció, però tu si t'hi fiques dintre comences a entendre el quadre, o sigui que el quadre tu t'hi has de posar com si fossis un element que està dintre d'aquest paisatge, perquè els pintem perquè la gent s'hi senti a gust en el paisatge. O sigui, tu el paisatge el fas no per demostrar que en saps, sinó perquè el qui ho miri s'hi posi dintre i digui, hòstia, que bé que estic, una platxeta aquí. Llavors sentis com un element del paisatge que estem pintant. I formar part del propi quadre, no? I formar part, clar, tu, és que clar, tu amb aquest banc, si la pintura nostra és una pintura que és fàcil de digerir, tu t'hi poses dintre i t'ha d'agradar perquè te la tindràs que veure molts dies i sentir-t'hi a gust. I sentir-t'hi a gust o representar-te, dir, vaig amb vespre amb aquesta noia, anem a la platja, entens? Que t'hi trobis a gust. Que t'hi trobes a gust, llavors formes part del quadre, llavors el quadre és més teu, ja t'hi sents a gust. I després, quan te'l treuen, el trobes a faltar, perquè tu ja has fet la idea que allò era part del que a tu t'agrada. Doncs bé, el tema en els cafès, insisteixo, descobrir una mica aquest diàleg que hi ha entre els personatges. Sempre és una història que hi ha un cert fil conductor del tot plegat, no? I si tu penses allò de fer la nota de cada quadre, no com a aspecte crític, sinó com a aspecte quasi d'un divertimento, no? De dir, mira, vaig a fer la descripció del quadre, però és un matí, o és un interior, és una festa, que és aquesta peça del Ramon Gran que tenim a fora, que és aquesta festa d'estiu, però és una peça agradable, senzilla, que transmet tot això que dèiem, no? Que fàcilment tu estàs dintre del quadre. Igual l'altre del Josep, que és l'altra peça gran d'allà, aquella tarda que d'aqués, amb aquell sol de les 7, de les 8, d'aquell sol que se'n va, que s'acaba aquell dia, però que comença aquella nit, que comença aquell moment que fàcilment t'hi sentaries a fora, no? Però el que comentava ell, de dir, bueno, convertint-se en part del quadre és un exercici agradable i és un exercici que fa viure i veure i entendre l'obra d'aquests dos artistes. No direm res nou, els quadres parlen per si sols, jugueu, experimenteu, mireu-los, divertiu-vos amb els personatges i amb els moments que han sapigut pintar i continuem doncs disfrutant d'aquests dos mestres, perquè pensem que tot i ser classificats de ninotaires, classificats de lo que vulgui, formen part una mica del panorama pictòric català. Fa molts anys que pinten, continuen treballant, continuen pintant i continuen portant aquell tipus de pintura que ens agrada, que d'alguna manera li dons aquella vinguda agradable, no? Disfrutem-la, doncs, gràcies per ser-hi, records al teu germà que pateix molt, doni-li molts records, digue-li que la gent que ha vingut aquí també ve, mira la seva obra. No li diré ara perquè està dormint. Bueno, perquè allà també és l'hora de dormir, ara, no? Dormen, sí, dormen, de vegades. De fet, això dels bessons sempre tenen aquestes anècdotes i el que ha fet ell, el que ha fet quan ha arribat amb això del mòbil, ho ha agafat i de seguida li ha passat al WhatsApp de l'exposició, dels quadros, de com quedaven, vull dir que han estat i després me diu, allà són la 1:30 de la matinada i me diu que no l'emprengui més i que el deixi dormir, però vull dir que hi havia aquesta complicitat de dir, mira l'obra, mira com ha quedat penjada, mira la galeria, no? Sí que hem optat per acabar de fer una pinzellada de pintar tot blanc perquè d'aquesta manera eliminem la personalitat que tenia la fusta i la influència que tenia sobre la pintura que posava. Hem optat aquest any per tot convertir-lo al blanc i pensem que amb això també afavoreix aquesta visió tranquil·la de l'obra en les parets. Per tant, benvinguts de nou, gràcies de ser-hi, gràcies Josep, per tots dos. Últimes paraules teves, només faltaria. Les últimes, tranquil, No, vull agrair que, o sigui, Blanes és gran, és una ciutat, hi ha una galeria d'art i nosaltres som dintre. Vull dir que em refereixo que per ser una ciutat tan gran com és, una sola galeria d'art poder a vegades és, no sé, algú d'aplaudir, no? Perquè és que si no, no hi seria. I també una ciutat que té de tot, l'art ha de ser. Per això fa 28 anys que hi som i per això dels 28 anys fa més de la meitat que hi som amb vosaltres i esperem ser-hi un munt d'anys més. Jo recordo des de l'any 96 o l'any 97 que veiem vosaltres, o sigui, fa 23, 22 anys, 23 anys, si em recordo que... Bé, anem a fer aquest sorteig que fem sempre. Dos coses. Gràcies. Dos coses